Ja s'ha acabat el curs escolar i un dels actes més esperats és el lliurament de premis de Cotes Baixes, que es fa una entrega de premis molt gran a molts estudiants, a empreses. Volem saber un poc com està organitzat i estem amb el director del centre de Cotes Baixes, en Fernando Sansaloni. Molt bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Com ha anat aquest curs 2018-2019? Pues, francament bé, al final hem acabat. Fa dos dies que hem donat les notes de l'extraordinària. A nivell d'alumnat hem tingut molts alumnes, la valoració del curs ha sigut bona, els alumnes d'FP que han estat en pràctiques pràcticament tots s'insertaran laboralment, molt important. Això és un detall molt important, clar, o sigui, la inserció laboral de Cotes Baixes, on es fan estudis molt pràctics, no? Sí. Perquè les disciplines que teniu així són molt pràctiques. Sí, nosaltres bàsicament ens centrem en especialitats industrials i per tant Alcoi i Rodalies tenen indústria i és fàcil per a nosaltres poder preparar els xavals per a que s'inserten de manera prou fàcil en el mercat laboral, en especialitats com fabricació mecànica, automatització i robòtica, en comerç i màrqueting també està funcionant molt bé, en tèxtil, per supost, el de conducció de camions també. En definitiva, molt bé, hi ha un cicle nou per l'any que ve, que és el de disseny i moblement. Que és de disseny per a decorar habitacions o per a construir els mobles, exactament? Per a construir mobles. Ja que teniu així també la de fusta i la de metal, podeu fer una barreja. Sí, bueno, s'aprofita tot. A poc a poc, anem a començar de moment i anem a intentar consolidar. Molt bé. Molts estudiants, Fernando, són així en Cotes Baixes? Este curs al voltant de 1.100. És un centre molt gran. Sí, sí, bastant gran, bastant gran. La veritat, bàsicament tenim uns 600 alumnes de formació professional, i els altres 600 estan repartits entre 300 i 300, 300 secundària i 300 batxillerat, que també acabem de fer les proves d'accés i ens ha anat fantàstic. De 91 alumnes han aprovat tots menys un. La veritat és que també presentem bastant més alumnes que els altres centres. Tenim molts batxillerats, molts alumnes i la veritat, mantenir els números és complicat, però intentem consolidar el uno o ningú suspès en l'ESPAU. A més, és un centre que no només té això, batxillerat, això prepara per a l'ESPAU, sinó que a més té els cicles formatius després. Es queden molts alumnes? Fan això i potser enganxen en un cicle d'ací o no? O fan batxiller per anar-se'n a universitats? Perquè tot està relacionat. Tenim de tot. La majoria segueix el camí tradicional. Encara tenim en el cap la licenciatura, no? Quan els graus ara estan molt, molt forts. Ja no la licenciatura, sinó també acabar l'ESO. És de notes baixetes batxillerat, és de notes altes formació professional. És la nostra societat, intentem canviar la tendència perquè jo entenc que aquestes persones que tenen una empresa també volen els alumnes més brillants de secundària que facin un cicle per a poder-los treballar, per poder treballar i produir en una de altres condicions. Gent que encara no ha provat a fer això i gent que no ha tingut l'oportunitat de contractar mai per les tendències d'este país. I res, és el que tenim, no passa res. Poquet a poquet anem adaptant-nos, però si volem mirar al futur, és fonamental al final dotar els alumnes de competències i la formació professional, precisament són uns estudis tremendament competencials on s'aprèn fent i el donen experiència laboral, que és clau també després per a la contractació, bé a través de pràctiques o a través de la formació dual. I estar un poc al ritme de la realitat, que estem en una temporada en la que la realitat va rapidíssim i clar, hem de traure gent formada per una realitat canviant. Com s'aconsegueix això? És complicat, no? És complicat per un costat, si parlem de formació professional industrial, si volem anar per davant, tenim que treballar així, en lo que encara no s'hauria d'estar treballant en les empreses, perquè quan arriben els xavals estiguin ja preparats per a poder aportar. I la tecnologia va a tope. Estem intentant, tenim el professorat molt preparat per poder impartir formació tant en robòtica col·laborativa, en PLCs d'última generació, en bus de comunicació. El professorat el tenim, ens falta el menys important. Estos recursos extra per a poder comprar equipament. I clar, això no són cicles, jo què sé, d'informàtica, que compres un ordinador i una taula. És un altre concepte. Per tant, el tema tècnic, tenim el professorat preparat i si no, segur que el tenim tremendament motivat per preparar-se en qualsevol cosa que isca, ja t'ho garantís jo. I en tema competencial d'habilitats com treballar en equip, aprendre, la comunicació, bueno, ahí estem canviant o estem transformant la configuració de l'aprenentatge, pues, treballant en reptes, unint mòduls, unint assignatures, per a poder treballar de manera competencial. Bàsicament molt centrat ja en el superior, anem avançant, hem començat este curs també en el mitjà
i segueix el professorat formant-se, compartint, perquè la veritat és que estem tremendament orgullosos del nostre professorat, perquè sense el professorat nosaltres no som ningú. Cotes Baixes no és ningú i estan fent un esforç tremendo aquests últims anys perquè els apretem prou. Sou un centre capdavanter i reconegut a la Comunitat Valenciana, malgrat inclús que falte algo de material, no? Que si vols aprofitar per fer alguna reivindicació concreta d'alguna màquina concreta... No és moment de reivindicar res. Al final ens apanyem en el que tenim, l'escassez, no? Agudiza el talento. Hem sigut molt innovadors, imagineu-se, en els recursos que tenim, poder estar ahir davant en la Xeleco Maratona any darrere d'any, per davant de les millors universitats europees, o anar a Abu Dhabi o a Israel en els projectes de sostenibilitat, o jo què sé, hem guanyat premis Giner de los Ríos, venen un munt de centres a visitar-nos, hem fet en guany 146 mobilitats internacionals entre enviades i coll... I això sense recursos. Però sabeu que sabeu què passa? Que el professorat ara ens està demanant els recursos. Volen també progressar, és normal, volen avançar també. Volen aprendre, el professorat vol aprendre i és el millor que ens pot passar, que el professorat vulgui aprendre i estar a l'última, perquè després això es transmet als alumnes. La motivació. I els alumnes també volen aprendre, els alumnes necessiten avançar. Per tant, el professorat té que fer sentir aquesta necessitat d'avançar, aquesta necessitat d'eixir a l'estranger, la necessitat de formar-se en l'últim. És la necessitat simplement al final de posar el futur en l'agenda del present, que és el que intentem. Però ara, en un poc més, això que ens presentem a tot, projectes d'innovació, som autèntics mercenaris per replegar diners, per intentar poder adquirir equipament de tot tipus, tant tauletes, com portàtils per xavals de l'ESO, com el màxim que puguem, però és complicat. És complicat perquè tot el que comprem així és molt car. És maquinària gran i és... Material fungible, qualsevol compra en pintura del departament d'automoció... És que és tot car, és car. Però el que tenim, intentem adaptar-nos, intentem reinventar-nos, aprofitar moltes coses i intentar demanar a l'administració que ens ajudi econòmicament al final. Però bé, el professorat està tan tremendament compromès que intentem suplir el tema econòmic en el professorat. Molt bé, i Fernando, per últim, volia preguntar-te, hem triat aquest dia per a vindre a conèixer un poc més el centre i a parlar amb tu, perquè és el lliurament dels Premis de Cotes Baixes, 30 anys que es lliuren aquests premis. Mare de Déu, 30 anys, pareix poc, eh? Consolidar 30 anys, uns premis, mantenir la col·laboració de les empreses que sempre estan ahí, incorporem alguna a poc, però costa molt que les empreses col·laboren, però les que van començar continuen ahí consolidant. Uns premis que fa 30 anys el nostre company del centre, Manuel Gomicia, i altres profes com Juan Sanz van impulsar i encara perduren. Ja era en un concepte de que es presentava un treball o un projecte o una maqueta o qualsevol solució feta en equip, en treball col·laboratiu, és a dir, tot el que es demana ara ells ja ho van veure fa 30 anys, per tant és important consolidar aquests premis. També aprofitem un poc per fer la cloenda del curs, tenim uns premis literaris que tenim els premis i res, tenim una persona que s'encarrega, que és Cristina Català, i porta organitzant-ho ja des de principi de curs tota la gala, tot el tema, segur que serà molt divertida. Ara parlarem amb ella també, que ens avanci un poc. Serà molt divertida i estarà molt bé, molt bé. I al final les empreses, doncs jo penso que s'han de comprometre en els centres educatius, així com els centres educatius en les empreses. I nosaltres ho fem. Qualsevol cosa que ens demanen, intentem donar solució. Clar, és que la realitat de la que estàvem parlant, tan canviant, si no van junts, administració, empreses i educació, és difícil treure les coses. Sí, sí. Ahí estem. L'administració és la que va un poc més per darrere, però... Sempre li costa un poc més, no? Hem de dar el toc d'atenció. Sí, el volum fa que el moviment siga més lent, deu de ser per això. Però bé, no ens podem queixar de res, simplement aprofitar avui el moment, tanquem el curs, s'han presentat molts projectes, perquè hi ha una part o un percentatge d'hores del centre ja es dediquem a treballar d'aquesta manera, per tant ara tenim inclús excés de coses per a premiar i ens costa els tribunals que fan la tria es costa, però per lo demés estem tremendament contents de que els premis continuen, de que avui sigui el 30 aniversari i de premiar a tots els alumnes. Al final es premia un munt d'alumnes, a un munt. Són en equip, és important l'equip, són col·laboratius i són innovadors. Què més volem, no? Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Fernando.
I estem en Cristina Català, que és una de les responsables organitzadores dels Premis Cotes Baixes, que ja fa més de dues dècades, no? O vora 20 anys que estàs organitzant els Premis. Sí, però en realitat fa 30 anys. Mare meva. Els Premis fan 30 anys. Sí, 30 anys. Avui 30 anys fa que es donen els Premis. Molt bé. Mm. S'ha preparat alguna cosa especial per a l'ocasió, per a aquest aniversari tan important? Doncs pues hem preparat com si fos un sortir d'un mix de música dels anys 80. Ah, molt bé. Sí. I una representació, també veig en unes bailarines que té caràcter nacional, sí, molt importants, una cantant d'òpera també, que va anar a Santiago de Compostela a defendre una cançó, també va anar a, no sé, a molts puestos, és internacional. Ai, tenim serà... molta cosa, molta gent important avui. Sí. Ai, serà una gala interessant, curiosa, sí. I molt diversa. Sí, molt diversa, sí. I n'hi ha xiquetes també que faran un altre espectacle, com una representació teatral, amb música també dels anys 80, o sigui que està molt bé. Molt bé. Com sempre, però n'hi ha coses especials perquè és una època especial. És que 30 anys no és complicat. 30 anys són molts anys. No saps moltes les coses que passen. I comences a pensar què va passar abans i veus que n'hi ha, que van fent, cada volta fent coses millors i no sé, molt guapo. Com han evolucionat els premis en aquests 30 anys? En quin aspecte? Pues, de la qualitat de treball o, per exemple... Una anem de la qualitat de treball, han canviat molt la cosa. Mira, la qualitat de treball, perfecta, perquè sempre nosaltres el que fem és ajustar-se a les èpoques. Aleshores, pues, si és necessari fer premis més tecnològics, pues fem més tecnològics, però sempre el que més fem és que els premis tinguin una part molt humana. I això és el més important, la humanitat dels alumnes quan fan els treballs i les ganes que tenen de fer feina. Es valora, no? Que s'involucre. Molt, no sols saber el que fas, sinó per què ho fas i ser bona persona perquè treballen molt en grups, i això és molt important. I en quantitat de premiats, molts premis es donaven en les primeres edicions i molts premis es donaran avui. Val, doncs pues mira, avui... A veure, abans, pues, potser n'hi havia tres premis principals de totes les famílies professionals, però què passa? Que, parlant de pessetes, val? Pues, a lo millor 100.000 pessetes, que eren molts diners. A repartir. A repartir entre tres. Jo vaig guanyar moltes voltes el primer premi, en la meva especialitat, en escaparatisme. Ah, sí? Com a professora que acompanyava sí, a un grup d'alumnes. Sí, projectes i tot. Després n'hi havia exercicis de poesia, literari, narrativa, n'hi ha de tot. I enguany igual. El que passa és que com participa tanta gent i nosaltres el que premiem és que la bona voluntat, l'esforç, el gust, la iniciativa i tot, pues, n'hi ha molts premis i es reparteixen perquè considerem més que no és més important els diners, sinó el fet de rebre un premi i que tu digues... M'han donat un premi per tot el que he fet. El reconeixement, no? N'hi ha que reconèixer el treball i l'esforç dels alumnes. Jo, per mi, és el més important. I molts premiats n'hi ha en aquesta edició? Doncs pues no sabria dir-te, però jo crec que n'hi ha més de 100. Més de 100 premiats, sí, entre concurs literaris, sí, entre projectes... Entre tot, sí, alumnes, més de 100 alumnes que han guanyat premis. Molt bé. I n'hi ha molts diners repartits i també tenim sponsors anònims, que no valen també dir qui donen els diners, els premis. Molt bé, però que participin. N'hi ha molt de col·laborador, molt, empresa molt, que està... Moltes empreses. Molts diners. Es pot dir en conjunt els diners que reparteixen en els premis, en pues, pessetes? Sí, en pessetes... No, en euros. Deixa. En euros. En euros, jo crec que uns 3.000. 3.000 euros en total, sí, per a tots els premiats. Sí, molt bé. Sí, i està molt bé. Sí. Empreses que recolzen, pues això, el sacrifici, unes altres donen diners en materials, en llibres, en cinema, teatre, molta cosa ha sortit. I els alumnes premiats són dels últims cursos o no? O són alumnes sols de tots els cicles? D'aquest any, sols, d'aquest any, que estan estudiant aquest any. No, però em refereixo si estan estudiant primer, l'últim curs del grau o estan... N'hi ha de primer i de segon. Perquè considerem que no sols és el segon, també hi ha alumnes que s'han esforçat en primer curs i el que passa és que volen que seguisquen esforçant-se, que és molt important. Mm. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Cristina, i que disfruteu molt de la gala de lliurament dels premis. Sí, que és que tot molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu. I parlem també amb una de les estudiants del centre, en Neus Matarredona. Molt bon dia, Neus. Bon dia. Què estudies tu així en Cotes Baixes? Jo acabo d'estudiar quart de l'ESO. Quart de l'ESO, termines ara. Sí. Molt bé. I estàs molt involucrada en els premis també que es lliuren perquè formes part un poc de les actuacions que es faran, no? Sí, formo part d'una de les actuacions que és una memòria als anys 80-90 que em van demanar Cristina, que ja que venia molta gent major va dir, pues agarra músiques que coneguen. Molt bé. No és el primer any que participes un poc en l'organització o en les actuacions dels premis? És ja el segon. I per què t'agrada este acte? Sí, perquè en certa part és, tu fas el donen llibertat,
tu pots elegir la música, pots fer el que vulguis, i a mi m'encanta ballar. Així que quan em van proposar l'any passat aquesta idea, jo em vaig sentir superfeliç i de més. I este any, clar, encantada jo. I a més, eres una de les guanyadores d'un dels premis que s'atorguen en esta gala. Exactament de quin premi? Audiovisual. Molt bé, i per què? Per què heu guanyat aquest premi? He fet un vídeo de Blancanieves, d'Angélica Lidl, no sé si sabreu, d'un monòleg que va fer ella, i era un poema i vaig fer un vídeo a partir d'ahir i es veu que va agradar, així que estic contenta. Enhorabona. Neus, t'agrada Cotes Baixes? T'agrada estudiar així en Cotes Baixes? Sí, està bé. Per què t'agrada estudiar l'ESO en Cotes Baixes? Sobretot a mi m'han agradat molts professors. Sí que n'hi ha que dir que, a veure, en tots els llocs n'hi ha professors malos i bons, però els professors que m'he trobat així han sigut uns amors. I jo, ai, m'he sentit superbé i acollida. Perquè ajuda a motivar, no? Sí. Si veus que el professor viu el que està ensenyant i ho fa motivat i amb ganes, també això també motiva l'alumne. Motiva moltíssim. Clar. Acabes quart d'ESO, quina és la teva idea ara? Vas a quedar-te així? Vas a fer una altra cosa? No, és que si no n'hi ha batxiller d'art. Entonces, és dir, doncs me'n tinc que anar... Molt correcta, molt bé. Sí, tinc que anar-me'n corrent a l'Andreu Sant Pere. Però suposo que el lligam en Cotes Baixes costarà de perdre, no? Si heu fet equip en els professors, si a més estàs involucrada en l'organització d'actes com la gala, tiraràs a faltar i sempre estaràs ahí. No, sí, també aquell mural que n'hi ha per ahir el vas fer jo, perquè tinc un grup així de pintura. És dir, jo així en el Cotes Baixes he fet un munt de projectes, un munt d'actuacions. A mi sempre venia el director i em deia, mira tu, l'original i demés, la que té iniciativa, i jo, és que m'encanta tot això. És fàcil involucrar-se, veritat, en un centre com en Cotes Baixes? Sí. Molt bé, Neus, doncs moltíssimes gràcies, que vagin molt bé en el pròxim camí i que gaudis, que passes molt bé en la gala de lliurament de premis d'avui, en la teva actuació. Igualment.